una manera de viatjar, com diguem, sense manejar-nos de casa. Arranques parlant d'un llibre molt interessant que parla d'urbanisme, urbanisme humanista, i a més una mirada molt interessant cap a la ciutat del futur, per a preguntar-nos com hauria de ser la València del futur, no? Correcte. Estem parlant, vos vull recomanar este llibre. Això ho començarem la setmana passada, començarem parlant de llibres de València, llibres sobre barris de València, i en este cas comencem recomanant un llibre, no com el de Sanchis Guarner que mirava cap al passat, sinó un llibre que ens fa reflexionar sobre quina ciutat hem de tindre al futur, no? A mi m'agrada molt. És un llibre de David Stahl, així en una portada, així no sabeu millor, David Stahl. Es diu Urbanisme contradit. Fixeu-vos, vaig a llegir com comença el llibre. Però així de contradictòria es presenta la narrativa de la ciutat. Cada dia el relat urbà es gira i es capgira amb un encara que. Hi ha voltes que l'ordre funciona, altres no gaire. Jo em faig en singular i tots en fem en plural d'allò que està objectivament preestablert una mirada subjectiva. Naturalment, la ciutat no és tan artificiosa. Aleshores, per què aspirem a transformar-la amb pautes i regles? És una mirada sobre l'urbanisme natural que se fa en la ciutat construïda, que es fa a poc, i que està ple d'històries personals de com la participació no és allò de fer una votació concreta en un moment donat concret, no? Sinó que és el dia a dia. Participar en la ciutat vol dir interactuar en ella, no? I jo crec que la mirada de David Stahl és superinteressant, recomano per a tota la gent que estigui interessada en València, en el que està passant, i és este llibre, Urbanisme contradit, publicat per Pruna, David Stahl, de la ciutat compartida. Ben interessant, una mirada cap a una manera d'entendre de la ciutat sostenible també en el futur, i a més una mirada humanista, al que se li apliquen també, en fi, emocions i vida en qualsevol cas. Una llegenda per a continuar. Els dos gegants de Sant Marcel·lí, una llegenda que no coneixia, que m'agradaria que ens contares breument o que ens dones alguna pinzellada. No n'hi ha que fer spoiler. El llibre està molt vinculat... Mira, David Stahl està molt vinculat també al barri de Sant Marcel·lí, i el barri de Sant Marcel·lí és un barri que té 70 anys d'història. Això vol dir que no té grans pedres mil·lenàries, això vol dir que com a màxim n'hi ha 3 generacions que han viscut en aquest barri, no? I com era un barri carent de contes, de llegendes, d'històries, Clara Santiró, a la qual està dedicada la biblioteca del barri, va publicar alguns llibres, Pi i Pa, i un d'ells era Els gegants de Sant Marcel·lí. Sant Marcel·lí és un barri que està al costat entre el parc de la Rambleta, el cementeri. Aleshores, Clara Santiró se dedicava a anar a les escoles del barri a explicar aquests contes als xiquets per a que començaren a tindre l'estima al seu barri. Tot el món en Sant Marcel·lí té el seu barri i el seu poble. Jo soc de Sant Marcel·lí, però també soc d'Alcublas, Bunyol, qualsevol poble, o de Cuenca, no? Bé, doncs aquesta és la idea, anar fent arrels en els barris nous, no? És una història fantàstica de 2 xiquets que es converteixen en arbres i no vull destripar el llibre. Clara Santiró va faltar fa uns anys, però tots l'hem estimat en el barri i és una dona entranyable i la qual hem de recordar dia a dia, no? Els 2 gegants de Sant Marcel·lí. Si sou del barri de Sant Marcel·lí, és imprescindible tindre este llibre a casa. Un record in memòria, en efecte, de la Clara Santiró, i esta llegenda, eixida de la imaginació de Clara Santiró, els 2 gegants de Sant Marcel·lí. Campanar com a zona de resistència cultural. I també de reivindicació de l'Horta, en aquest enfocament que fas en el següent llibre, no? Correcte. Així tenim un altre llibre sobre València, sobre els barris de València. És un llibre, dedicat al barri de Campanar, però en concret és un barri a un lluitador del barri de Campanar. El lluitador és Eduard Pérez Lluc, també va faltar fa uns pocs anys, i en homenatge a ell se li va fer este llibre. És un llibre que es diu València quan la ciutat aplega l'Horta. Estem acostumats a que parlar de l'Horta en València normalment siga parlar del nord de València, parlar de la zona que frega Alboraia, de la zona de Benimaclet, però no, Campanar també està el Pouet, també tenim totes les sèquies que també, per exemple, Thomas Gluck
que va estar Premi Nobel, va reivindicar tant, no? Bueno, Eduard Pérez Lluc va dedicar la seva vida a estudiar el barri de Campanar. I tenim un llibre fantàstic, ple d'històries i de reivindicacions per l'Horta de València, que va ser tan castigada, sobretot al barri de Campanar, el que es diu Nou Campanar, la zona del Bioparc, etc. A mi m'agradaria que la gent que estigui interessada en l'Horta tinguera present aquest llibre perquè els obrirà una mirada en la zona sud, no? I, sobretot, si el complementem amb un documental entre el dia i la nit no hi ha paret, que es pot buscar perfectament a Vimeo o no sé si està també a YouTube. I és un documental sobre les dones de Campanar, les dones majors de Campanar, que se li dona veu a elles i expliquen la seva vida, el que ha estat la vida en l'Horta, el que ha estat la vida en un valencià totalment tradicional, no? I com a voltes ho tenim tan a prop, no? La ciutat té tan a prop aquestes històries i no les considerem, no? I aquest documental jo crec que és una joia fet per les Espigolaores que complementa molt bé este llibre d'homenatge a Eduard Pérez Lluc i que, vamos, és un repàs per totes les sèquies, les cases antigues, el patrimoni urbà de Campanar. Així ho tenim. Complementar-ho amb el documental sobre les dones de Campanar, Espigolar, que bonico les Espigolaores. Seguim parlant de dones, en este cas mirades als diferents barris de València, fetes per dones, i en este cas una dona tan vinculada a la casa com la estimada sosdirectora Isabel Olmos, Irene Mansilla, bueno, grapat, Irene Mansilla, una fotoperiodista, no? La unió de la mirada de la fotògrafa i de la reflexió i de la vivència de la redactora. En este projecte tan xulo, concretament, un dels llibres, hi ha diversos dedicats a diversos barris, a Patraix. Correcte, Estramur, Districte, pobles del sud, tota la zona del Cabanyal, cadascú té el seu llibret, perquè han fet, crec que estan en torn a 12 llibrets, crec recordar, i este és seleccionat al de Patraix, que precisament és d'Isa Olmos. Bé, en què consisteix esta sèrie de llibres? Esta sèrie de llibres, com bé dius, és una mirada de dona periodista i una mirada de dona fotoperiodista. I, per tant, tenim un relat del barri al mateix temps que totes les fotos del barri actual. No un barri romàntic, no un barri dels grans monuments, ni un barri de les pròpies arrels dels nuclis més tradicionals. No, del barri del dia a dia. Mireu, per exemple, si tenim una foto que reflexa un poc de l'Hort de Senabre, no? En uns iaios tocant l'acordeó. És la vida quotidiana la que fa estos llibres fomentats per l'Ajuntament de València, trets fa no res, fa pràcticament d'uns mesos. Jo crec que la presentació fou en plena pandèmia i que estan en molts llocs. Ara mateix, si aneu a molts quioscos on venen llibres també, en llibreries, en totes, trobareu estos llibres, així com a paisats. En este cas he seleccionat el de Patraix i ja vos dic, una mirada de dona i en la qual anem a trobar textos molt humans, molt propers i de tota València, no només dels barris típics, no només de Benimaclet, no només del Carme, no, anem a la Rajosa, anem a Camí Real, anem a la Creu Coberta, anem a barris, Albors, etc. Anem a barris dels quals normalment no es parla i normalment no es fa un treball estètic tan xulo com tot aquest conjunt de fotografies. Jo crec que cadascú ha de buscar del barri on siga, ha de buscar el seu llibret, tindre-lo a casa i rellegir-lo i reconciliar-se en esta ciutat que ara és tan difícil de passejar-la, no? Perquè la mascareta i tot sempre ens costa un peliu més, no? Però bueno, hem de retrobar-nos en la ciutat en el llibre. Per aquestes històries també de vida quotidiana reflectides en efecte en les fotografies. Apenas en un parell de minutets ens fas una pinzellada d'un altre llibre que recomanes sobre una mirada d'una indústria que ja no està, indústria ferroviària al carrer Sant Vicent. La indústria de Macosa, realment que ha format part també de la vida de la ciutat, recollida en este llibre. Sí, mireu, el que estem intentant fer en esta secció és fer un repàs no només per llibres de València, sinó per diferents estils de llibres. I este llibre, a mi me pareix, no té res a veure amb els altres, és un llibre històric sobre les fàbriques del carrer Sant Vicent. Les fàbriques del carrer Sant Vicent que ara veiem derruïdes, on passem normalment i vegem solars, i vegem aquestes estructures de Macosa, fixeu-se quines fotografies
se veu perfectament, així, totes aquestes fàbriques plenes de gent, anys 30, anys 20, quan allò era el nucli del desenvolupament de les fàbriques de València. Per què? Perquè hi ha la via del tren i la eixida de Madrid era el camí real de Madrid, que era el carrer Sant Vicent, no? Aquestes fàbriques que començaren en Devís, el llibre se diu en concret El legado de la ingeniería valenciana, 115 años de los Devís, a Boixlo. Què vol dir el Devís? Devís és un enginyer de bombes per a fer trens, diguem-ne, i que això té tant d'èxit que acaba fent una empresa molt gran que es diu Macosa, que tot el món coneix, i que als anys 30 se col·lectivitza, és a dir, els treballadors són els que prenen el poder de la fàbrica en els temps de la República i que després, quan va arribar el franquisme, se la va quedar Ignasi Villalonga i tots els economistes del moment, que després van estar molt lligats al règim, no? Però que així tenim les fotos antigues de tota una zona que avui veiem en València, que està deshabitada, derruïda, en molts casos menyspreada i esperant el Parc Central. Doncs bé, tenim de quan aquesta zona tenia vida, de quan aquesta zona estava plena de gent i plena de treball, no? I de treballadors. Si se doneu compte, per tancar un poc el repàs de llibres sobre València el dia d'avui, este llibre sobre les fàbriques de Macosa, tenim el de Patrais Tendí de fotografies de les fotoperiodistes valencianes, tenim també el llibre del Campanar, de l'Hort a la ciutat, en la recomanació del documental de les espigoladores d'Entre el dia i la nit no n'hi ha paret, i també les llegendes, el conte de Sant Marcel·lí sobre els gegants de Sant Marcel·lí de Clara Santiró, que sempre és important tindre present. I, per últim, aquest llibre que ens planteja la ciutat del futur, la ciutat compartida, a través d'una mirada oberta, una mirada humanista, una mirada activa sobre el territori i que no és per a res aquest disseny fred de l'urbanisme, diguem-ne, de maqueta, no? On veiem aquests mapes fets a tiralínies en els quals ahí no n'hi ha vida, no? Volem un urbanisme ple de notes al marge, no? Com diu el llibre de David Estal. Tota la traca de Barris avui és una traca editorial, és una traca de paper, és una traca per a passejar la ciutat des de casa i per a reviure-la d'una manera diferent, en mirades ben distintes, ben diferents. Sempre de la mà de Carles Hernández Coscollà, sempre és un gran plaer, a veure si pronte ens podem tornar a retrobar així en el plató. Una abraçada forta, Carles, i moltes gràcies un dia més. Clar que sí. Un abraç molt fort a vosaltres.